Amics i amigues, amigos y amigas de la Camp Parellada, solo dos cosas. Vamos a empezar la presentación importante, yo creo. Que los aplausos sean para los nuestros, cuando los mencionemos, pero también para todos. Vamos a hacer un ensayo de aplausos con esta, a ver, esta familia, si también se sienta muy bien. Bienvenidos. Mantingui tres, ¿eh? Forte movimiento. Uno, dos, tres, ¡va! Mig minut, arribo i comencem. Vinga, que ens andamos. Vinga, vamos. Super, eh? No, no. Gràcies. Municipal del Camp Parellada. El meu nom és Pep Callau, estic molt content, em van trucar el Marc fa uns quants dies i estic molt content. Resulta que el Marc és amic del meu cunyat, perquè ens entenguem, i perquè la presència meva, jo no sóc veí de Terrassa, sóc veí de Cubelles i fill de Sant Joan de Vilatorrada, al costat de Manresa. Per què la meva presència avui aquí? Doncs perquè al Marc li va semblar adequat o bona idea que el que està fent, que sóc jo, doncs fa, em sembla, 14 anys, amb molta il·lusió, la presentació i l'animació de tots els partits del Camp Nou a la gespa del Camp Nou, doncs puc fer seguir. Per tant, jo sóc el Pep Callau, sóc manresà, ex-futbolista amateur, evidentment, i ara mateix des de fa 30 anys animador i speaker amb diferents activitats. Moltes gràcies a tots. Hem vingut avui aquí a aplaudir. Per tant, la primera cosa que farem, si us sembla, és aplaudir a tothom que és avui a la pista, a l'entrada, a les autoritats, evidentment, la presència d'aquesta nova junta del Parlament de la Junta de Estrellada. Muy buenos días, bienvenidos a todos, al seu president, al seu facilitat, també a tots els vocals de la Junta, al Jacobo Domènech, de la Federació Catalana de Futbol, delegat federatiu del Vallès, i evidentment al senyor Alfredo Vega, excel·lentíssim alcalde de Terrassa, i a la resta d'autoritats. Gràcies per ser avui a la gespa del Camp Parellada. Vinga, un aplaudiment per tothom. Famílies, anem a fer la presentació. Com funciona aquesta activitat? Intentarem fer-la muy ágil, muy dinámica. Por lo cual, os pido de nuevo a todos que los aplausos sean comunes para los nuestros, para nuestros hijos, para nuestros familiares directos, pero también para todo el resto de jugadores, para el resto de jugadores. Comencem. Atenció, equips. Atenció, equipos. Ens anem a començar presentant el juvenil del Parellada. Un fort aplaudiment pels jugadors del juvenil. Vinga, tornem-hi. Fuert aplauso per al juvenil del Camp Parellada, sisplau.
vamos a presentar, atención, vamos a presentar a continuación al cadet A, cadete A. Los jugadores de este equipo, y los aplaudimos, son los següents: Aaron Pascual, Aitor Alonso, Sergio Pérez, Eric Martínez, Iván Martín, José Cárdenas, Asier García, Manuel Rubia, Mustafa Gull, Sergi Cano, Mohamed Negru, Alejandro Camargo, Omar Zabul, Iker Fabián Vallejo, y Salim Aplomín, Víctor Paquet, y Pilarón Tetuani. Acabamos el nostre, la cadena A, y al capdavant, un aplaudiment per en Jordi Alcalá y per en Marc Domal, los entrenadors del cadena A. Fuerte aplauso para ellos. Molta sort, Jordi, molta sort, cadet. El cadet que se va també directament a formar per aquesta gran fotografia que estem preparant en la presentació del Camp Parellada avui diumenge de novembre aquí a les instal·lacions del municipal del Camp Parellada. Atenció, si tenim un cadet A, és que també tenim un cadet B. Per tant, anem a presentar, vamos a presentar a los jugadores del cadete B. Endavant, Raimundo Redondo. Ismael Herrá, Inías Navi, Rashid Pasa y Pape Sidi Sa. Aquí tenemos al cadet B, al entrenador son Javier Maroto, David Marín y Guillem Castro. Un aplaudiment per ells, sisplau. Fuerte abrazo al cadet B. Entrenador, que us vagi molt bé la temporada. Jugadors, que us vagi molt bé. Aquest aplaudiment de nou pel cadet B. Ens podem trobar a la fotografia principal. El nou cadet B. I atenció, amics i amigues del Camp Parellada. Atenció, amigos y amigas del Camp Parellada. Vamos a presentar ahora mismo al infantil femenino, al femenino infantil. Fuerte aplauso para nuestras jugadoras del infantil, por favor. Ana, Eli, Ana, Aria, Nargis, Nagua, Salma, Tina, Chaima, Rasha, Maxa, Lina y Carmen. Una polienta a la nuestra. Infantil femenino, fuerte aplauso para las ladies. Este es el infantil femenino, este es el fuerte aplauso que les vamos a dar a estas chicas. Aquest aplaudiment pel femení infantil i pel David García i pel Francisco Montaño, els nostres entrenadors. Molta sort a l'infantil femení. Aquesta és la fotografia, este és el moment. Infantil masculí. Els jugadors de l'infantil són, i demanem aquest fort aplaudiment, este fuerte aplauso para Tomás Romero, Unai García, Joel Sánchez, Marçal Solano,
Daniel Pérez, Aymar Martínez, Daniel Vergara, Jaime Martín, Adrián Salgado, Arnaldo Marín, Suleiman Aberrada, Ezequiel Romero, Ezequiel Raúl Dos Santos, Chan Delgado, Oscar Aguilera, Yusef Chergi, Mustafa Xise, Iván Pérez y Mustafa El Bataji. ¡Fuerte aplauso, fuerte aplauso! Ezequiel, un segonet. Un aplaudiment pels nostres entrenadors, per al Gerai Puertos i pel Daniel Allen. Fort aplaudiment per ells, sisplau. Infantil, que tingueu molta sort, que tingueu molta sort, Ezequiel. Abans he parlat amb tu. Què tal? Bé. Escolta una cosa. La temporada és llarga per tu, ara estàs en aquesta lesió, l'Ezequiel ens ha explicat que porta 3 setmanes, hi ha 4 setmanes de guix, que la setmana que ve ja ens treuen el guix, recuperació, estem segurs, Ezequiel, per la teva lesió i per les possibles no volgudes lesions que tens tots els teus companys que t'apoyaran, el teu entrenador, que és al mateix temps el esportiu, la gent de la Junta i la gent del club. Un aplaudiment per l'Ezequiel, clar que sí! Infantil que acabem de presentar i ens anem atenció sense més preàmbuls, us vamos a presentar ara al Alevín A. Estos son los jugadores de l'Alevín A. Aquests són els jugadors de l'Alevín A. Comencem. Yerian Martínez. Hugo Espósito. Una per allà. Ilan Martínez. Iker del Rante. Eric Torrico. David Jorge Cortés, Alan Torres, Iker Carmenero. Aquests són els nostres jugadors, un fort aplaudiment per al nostre Alevín A. Molta sort, que ho faci molt bé. Tu ets l'Àlex, tu ets l'Adrià, molta sort, Adrià, molt bé, no marxeu. On tenim a l'Iker Carmenero? Iker, mira un moment, com estàs? Estem molt contents. Bàsicament perquè jo quan he pujat aquí dalt, la majoria dels familiars de tots són aquí, però jo he parlat amb el teu avi, veus, veus els avis, allà estan a la punta, fora de la grada. Com es diuen els avis? I la Tere i el Jaime, sent dos amics d'aquests que venen cada partit, que poden, alguns entrenaments, et cuiden, tápate, abrígate, vete con cuidado, como que duermen. Tu els hi vols dir alguna cosa, ara que tens l'oportunitat, en nom de tots els companys, els hi vols dir gràcies als teus amics per acompanyar-te sempre? Gràcies. Doncs mira, és una fàcil, la família Tornero, gràcies, Iker. La família Tornero, digue'm, Edri. És el cumpleaños de Jorge Cortés. On és el Jorge Cortés? Què passa, Jorge Cortés? I a la família, a mi diu això. Qui has dit tu? La mare, el pare i... Tens més? Com el telèfon, mi mamà, mi papà i tres números més. I on està? On està la família? A veure, poseu-vos drets, poseu-vos drets. I quants anys fa, seu fill? 10. Teu pare està allà dret amb el jersei a ratlles? Sí. Doncs li desitgem a ell que fa molts anys una festassa. De fet, això que estàs vivint avui és com una festa. Que tinguis un dia excel·lent per aquest desè aniversari i per molts anys vull celebrar anys aquí al Camp Parellada, d'acord? Sí. Si vols dir alguna cosa als pares? Que us estimo. A vegades no cal dir gaires coses, eh? Un excepció us estimo, la veritat és que
És fantàstic. Anem, seguim. Hem deixat l'Alaví A i ara ens anem, atenció, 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 l'Alaví B. Pep, este aplauso para los jugadores de l'Alaví B. Pau Roger Martínez. Atención. Benjamín femenino. Benjamín femenino. Andaba. Mis jugadoras son Carla El Chili. Hola, Maya El Chili. Uchia. Colamos Guerrero. Cava Guerrero. Geneva Dos Santos. Gaia Udá, Yusra El Yusri, Lara García, Ana Berengueras. Aquest és el nostre Benjamí Femení i aquest fort aplaudiment per la Juno i per la Salma, entrenadores del Benjamí Femení. La Lara, l'Anna i les nostres entrenadores, la Juno i la Salma. Salma, Juno, molta sort. Fort aplaudiment per aquestes famílies. Molta sort de la temporada, mucha suerte, moltíssimes gràcies. Seguim a la presentació. Ens anem ara a conèixer també el Benjamí A. Atenció, Benjamí A. Els jugadors del Benjamí A són Lucas Vergara, Ivan García, Òscar Esteban, Cristian García, Àlex Molina, Víctor Salgado, Víctor Conejo, Jonathan Llobregat e Ivan Ceba. Un aplaudiment per Benjamí A, sisplau. Fort aplaudiment per Benjamí A. Els nostres entrenadors, en Daniel Alem i en Gerai Fuertes, tots en Daniel. Aquest és el moment de la fotografia, aquesta és la instantània del Lucas, de l'Ian, de l'Òscar, del Cristian, de l'Àlex, del Víctor, del Jonathan i de l'Ivan. Un aplaudiment per ell, sisplau. Són en Benjamí A. És el Daniel, tu? Daniel, què tal? Muy bien. Com vinc de la temporada? Bueno, pero claro, depende de la suerte y de la... Pero, ¿cómo están trabajando? También están bien. ¿Los partidos jugando? Bueno, vamos a darle. ¿Tú qué es? ¿Qué matías tú? ¿Cómo estás? ¿Qué curso? No, soy ya. ¿Taxi? Hola, ¿qué tal? ¿Qué has dicho? En coche. ¿Cómo aquí? ¿Cómo está? ¿Cómo está el pare? Es aquest aquí, va. ¿Y cómo es diu? ¿Cómo es diu?
Molt bé. I tu abans vam estar parlant un moment i m'has dit que tu i jo ens coneixíem una mica, potser. Ens havíem... Perquè tu havies vingut a algun entrenament del primer equip del Barça, no? Per Nadal, i allà al mini estadi. Ara que tens tota la gent del club, tienes a todos los amigos del club, també tens el teu pare, tota la gent de la Junta, és un moment de responsabilitat. El que vols dir a ell, gràcies per ajudar-te amb tot el que t'ajuda, em sembla bé? Ho aprofitem? Vinga. Gràcies. I punto! Una... Lucas, Ian, Oscar, Cristian, Alex, Víctor, Víctor, Jonathan i l'Ivan. Aquest és el Benjamí del Camp Parellada. I nosaltres seguim. Atenció! Ens anem a conèixer el Benjamí B, los jugadores del Benjamí B, Aritz León. Vinga, fort aplauso per el Benjamí B. I els entrenadors, que són l'Òscar Plata i l'Hugo Capello. Per tots dos, molta sort, Òscar i Hugo. Fem de aplauso per a ells, perquè... Espera. Rompo el protocolo. ¿Puedo hablar contigo? Ven un momento, ven. No, perquè tampoc... Ja, sí, una mica. Com et dius tu? Marc, què tal? Saps què m'agrada molt? Serà curt, eh? Que tothom agafa de guia una mica els trofers dels entrenadors, no?, en aquest equip. Tothom porta... Però que tu t'has fet la cresta amb aquest vermell del Camp Parellada, no? Mola, mola quantitat. Des de quan portes aquest color? Fa un mes, fa una setmana, todo el verano, de siempre, y punto. ¿Alguna cosa más a añadir? Vale, de acuerdo. Punto. Palabras pocas y buenas. Un aplaudiment per ell. Molta sort. Molt bé, Derek. Seguim a la presentació. Seguim, deia, amb la presentació del Camp Parellada. Després de la presentació farem aquesta fotografia global i enseguida los parlamentos vamos a ser ágiles. Vamos a presentar ahora al pre-Benjamín. Fuerte aplauso, fort aplaudiment pel pre-Benjamín. Aleix Moya. Cristian Martínez. Ander Sánchez i Àlex Expósito. Ara per el Benjamín, fort aplaudiment. Jugaré la Maria Tanimeano, el Cristiano, el Marco, el Raúl, el Serafín, el Panés, l'Aitor, l'Ander i l'Àlex. Els entrenadors són en Samuel Martínez i l'Eric Martínez. Un fort aplaudiment, sisplau. La fotografia, tu ets Samuel? Samuel, què tal, com estàs? Bon dia. Molt bon dia a tothom. Va, escolta'm, explica'ns una mica com és el treball amb el teu equip de pre-Benjamins, quants cops entreneu, estàs content? Estic molt content, dos vegades a la setmana. Són una mica capella, però els controlo. 100% escola de futbol, diguéssim, no? Escola de vida, fomentar valors. Sí, exactament. Quant temps portes del club, tu? Molts anys, de dividor. Per tant, has entrenat petits, mitjans, grans, has passat per totes les etapes? No, jo portals no, portals porto un parell d'anys. Il·lusionat? Molt, molt. Doncs aquest aplaudiment és per tu, pel teu company.
contra un, el Serafino és l'àrbitre, el Nacho, l'Ander i l'Àlex. Això és el nostre, prebenjamí del Camp Parellada 2018-2019. I atenció, ara sortiran agafats de la mà els més petits de tots, els que nosaltres anomenem els patufets, agafats de la mà de l'Amadeu. Abans de sortir, anomenem els patufets. Un fort aplaudiment per Marco, per Ilian, per Zacaria, per Gara, per Ethan, per Peter, per Hugo, per Lòrex, per Jaco, per Salim, per Lique, per Gerard, per la Jana, per Ibai, Loami, Ilan, Ryan, Gwen. Tots aquests jugadors del patufet que han agafat la mà, atenció, del nostre Amadeu. Fuerte aplauso per l'Amadeu, Marc Ita. Enric Avellaneda. Claudio Manuel Escobar. Enric Vigorda. Àlex Lomzán. Karim Acharki, Daniel Molero, Sergio Pardillos, Miguel Girbau, Sergi Montes, Guillermo López, Ignacio Gabriel Arellano, Enric Bermel, y seguimos aplaudiendo, por favor. Miguel Navarro. Y Joel Ita. Y entrenan la Mateu, Abel Martínez, Edgar Mateu, Daniel Romero y Xavier Cordada. Aquest és el nostre Mateu. Molta sort. Moltes gràcies. La matèria, el patufet, que el que fan és posicionar-se amb aquest dibuix que tenim des de la galeria. Ens saluden els patufets. Anem a veure si vam parlar amb algun dels patufets. Hola, què tal? Algú vol parlar amb mi? Qui vol parlar amb mi, tu? Com et dius, tu? Molt bé. I què tal, com estàs?